A les eleccions primàries de Solidaritat Catalana per la Independència, celebrades aquest dissabte, la candidatura del Territori i pel Territori, impulsada des de la vegueria del Penedès, amb persones de l'Alt Penedès, el Garraf i l'Anoia, ha sortit elegida i participarà a les llistes generals de la formació per la demarcació de Barcelona. El procés electoral es va desenvolupar al llarg de tot el dia amb normalitat. El cens electoral de Solidaritat va ser de 6.190 electors i van participar un total de 3.143 votants, el que representa el 50,80% de participació. Per la circumscripció de Barcelona es van presentar 161 candidats d'un total de 249 i van ser elegits en els primers llocs Joan Laporta, Alfons López Tena, Uriel Bertran, Isabel Clara Simó, Anna Arquer i Emili Valdeno. A la circumscripció de Tarragona encapçalarà la llista Héctor López Bofill, a la de Girona Toni Strubel i a la de Lleida Francesc Xavier Segura. Segons un comunicat emès per la candidatura del Penedès, els candidats del Territori i pel Territori, Fèlix Simón, Teresa Esteve, Antoni Castells, Josep Arasa, Jordi Arnal i Sergi Marín van rebre la confiança dels electors. La candidatura penedesenca mostra la seva satisfacció pels resultats obtinguts i convida a tots els seus adherits i simpatitzants de l'Alt Penedès a la propera reunió que tindrà lloc el dilluns vinent a 8:15 del vespre a l'Escorxador de Vilafranca.